quantes possibilitats, que només un petit esforç m'acost, per quantes possibilitats. És un fragment del videoclip Sa Música, de Joan Miquel Oliver, que veurà la llum aviat. Avui ha presentat el seu darrer àlbum, És Electra, el tancament de la seva trilogia en solitari. Electra es posarà a la banda aquest divendres. És una obra conjunta amb l'artista Albert Pinya i en producció de Jaume Manresa i Charlie Oliver. Ell és pintor i jo som músic. Si jo fos pintor, pintaríem pràcticament el que pinta ell i jo crec que si ell fos músic també faria una música molt semblant a la meva. Aquest tema formarà part del nou àlbum de Marcel Cranc, que es presenta a finals de mes al Festival Fira B. Ens abracem per debaix el pell. L'artista ha triat 6 cançons de la seva trajectòria i les ha tornat a gravar per interpretar-les en viu i en solitari. El resultat és Fa, un projecte íntim de Marcel Cranc. Sol i amb alguns sintetitzadors i això me fa que estigui 100% concentrat, no? I puc assaborir molt millor el concert. Enguany tindrem una tardor musical a Mallorca. Els germans Tanner i de Prússia ens presenten nou àlbum aquesta setmana. El grup Ocell Cantaire s'estrena amb el seu àlbum debut. I els Eclèptics, Jansky, treuen nou disc, Electroverse, que es podrà escoltar al Fira B. Soc aquell que el rompa tant, que para el llanc, que clava el cant, soc aquell.